Nosaltres, en principi, ara mateix descartem canviar alguna cosa. Si canviéssim alguna cosa i portéssim la resolució que es va aprovar al Parlament de Catalunya, ho faríem de forma compartida en tots els grups. Perquè entenem que en el Congrés no només anem a declarar, anem a exigir un full de ruta perquè compleixin tot l'Estatut. Si totes les forces polítiques catalanes i catalanistes coincidissin, o majoritàries, o la majoria de les forces polítiques catalanes i catalanistes, coincidissin en que s'ha de canviar les respectives resolucions per la resolució aprovada pel Parlament, estaríem disposats. Jo el que he parlat fins ara amb els diferents portaveus és que tothom descarta portar l'element més declaratiu i que tothom aposta per plantejar la seva resolució. Si aquest és l'escenari, nosaltres el que hem fet és, analitzant totes les resolucions, és intentar votar tot el que és votable, tot el que concreta una miqueta. I per tant farem aquest esforç amb el punt número 2 de la resolució d'Esquerra, el 2 del PSC i les resolucions de Convergència. Iniciativa sempre ha defensat el dret a decidir, sempre. I també diem que nosaltres volem exercir el dret a decidir perquè entenem que és la manera d'expressar la voluntat del poble, però també és per fer entendre a Madrid que les coses han de canviar. En el dret a decidir, però, el que entenem és que és un procés deliberatiu, que no és el blanc i negre, i que, òbviament, hi hauran d'haver més d'una opció. És més, a Escòcia, si vostès s'hi fixen, hi ha 3 opcions que tenen ara mateix damunt de la taula. I, en tot cas, el que sí que creiem és que aquest dret a decidir l'haurem d'exercir fent que continuem sent... Però abans d'entrar en resolucions, anunciar-vos ja el nostre vot contrari en el sostre de despesa dels pressupostos generals de l'Estat que es votarà el proper dimarts. I el vot contrari per una raó molt simple, perquè el govern Zapatero el que ha fet és situar un sostre en la despesa que fa que els propers pressupostos generals de l'Estat siguin pressupostos de retallades socials.